el semàfor del Chelsea-Barça. El Barça ha perdut 3-0 al camp del Chelsea en un mal partit. En àmbar, la pressió i la col·locació. El Barça avui, com diem, ha perdut amb claretat al camp del Chelsea en un partit marcat segurament també per l'expulsió a la primera meitat de Ronald Araujo, però un partit en què hem vist el que aquest any li està costant més a l'equip, la pitjor versió de l'equip en coses que l'any passat feia molt bé. Per exemple, aquest equip l'any passat feia molt bé la pressió. El Barça avui ha fet la pressió bé durant els primers 10 minuts. De fet, en aquells minuts han estat els millors minuts del Barça. Hi ha hagut una ocasió clara de Ferran que hagués pogut marcar el signe del partit, però el Barça a partir de llavors ha deixat de fer aquesta pressió. El Barça ha fet pitjor aquesta pressió aquesta temporada. Diem també la col·locació de l'equip. L'any passat el Barça era un equip molt més junt, jugava l'equip molt més amb les línies molt més juntes, també un equip que jugava molt més alt, amb la defensa molt més avançada. Avui ha jugat una mica més alt també, però el que era l'espai entre defensa i atac hi havia molts espais pel Chelsea. L'any passat el Barça aconseguia compactar molt l'equip, aquest any li està costant molt compactar més l'equip, jugar més junt, com diem també fer millor les pressions a dalt, i aquests petits detalls, aquestes coses que l'any passat feien que el Barça tingués una estructura grupal, un funcionament grupal millor, aquesta temporada estan fallant, i avui estan previst també han fallat per part del Barça. En àmbar també el partit de De Jong i d'Araujo. No ens agrada personificar en futbolistes, però avui segurament hi ha dos futbolistes que de nou, un altre cop, surten a la foto. El primer, Frenkie de Jong, que ha ocupat avui el migcamp, va descansar el dia del Bilbao, avui ha jugat al migcamp juntament amb Eric Garcia i ha evidenciat que en partits grans a Europa encara no l'hem vist. Avui de nou un partit gran, un escenari gran i de nou un Frenkie de Jong tou, un Frenkie de Jong que no ha recuperat pilotes al mig del camp, que no ha ajudat a la pressió, que a més ha perdut pilotes, com per exemple la pilota del tercer gol del Chelsea, que és una passada molt tova de Frenkie de Jong. Com diem, Frenkie de Jong l'hem vist bones versions, segurament també al costat d'altres jugadors del mig del camp, bones versions a casa, contra Elx, contra Llevant, contra equips d'inferior categoria, però en mig grans europees encara no l'hem vist. I un altre futbolista que avui també és capità, com Frenkie de Jong, i que també ha sortit a la foto, és Ronald Araujo. Avui Ronald Araujo ha estat titular a la defensa, avui se li han vist millors coses a l'anticipació, ha anticipat bé, ha millorat una miqueta en la sortida, el Barça ha aconseguit jugar una mica més amunt, però ha tingut una expulsió del tot infantil. Quan ja tenia una targeta groga, fer l'entrada que ha fet a Cucurella, que Cucurella s'anava cap al córner al tram final de la primera part, és una jugada que no és admissible per un jugador del nivell i de l'experiència de Ronald Araujo. Això, amb un jugador molt jove, se li pot permetre, però amb un jugador com és Ronald Araujo, que és capità, en un partit, en un escenari gran, no se li poden permetre aquestes cagades, aquestes desconnexions, i com diem, que avui el Barça segurament no ha fet el seu millor partit, però segurament la superioritat que ha tingut el Chelsea en la segona part, que s'ha evidenciat en aquest 3-0 final, no hi hagués sigut si el Barça no hagués jugat amb 10 jugadors tota la segona meitat. I en vermell, l'absència de Pedri. Com diem, al Barça aquest inici de temporada li estan faltant moltes coses per acostar-nos a veure l'equip que vam veure la temporada passada. Era un equip del que la gent no esperava a principi de temporada i va arribar a unes fites que ningú hagués esperat a l'inici de la temporada passada. Aquest any era diferent, la gent tenia unes expectatives més altes i el Barça ha començat pitjor. Li falten coses de les que l'any passat el van fer un dels equips més forts d'Europa. I això és una cosa majúscula, però el Barça tenia aquesta manera de jugar, aquesta manera de pressionar, manera de col·locar-se, que aquesta temporada ha perdut. Segurament també les lesions d'aquest inici de temporada ho han marcat molt, la pubalgia de Lamine, la lesió de Rafinha, que avui ha tornat a jugar, i de fet quan ha jugat ja al tram final s'ha vist aquestes desmarcades que al Barça li estan faltant tant, desmarcades a l'espai, aquesta pressió a dalt que al Barça li està faltant tant, i també la baixa aquests últims partits de Pedri. El Canari és un jugador que tothom veu el que fa en pilota, no només has d'haver vist 3 partits per veure que Pedri en pilota és una meravella, però és que Pedri sense pilota també és una meravella. Pel que fa, per com pressiona, per com permet que l'equip vagi a alçades altes per poder fer la pressió, per les pilotes que recupera. Al costat de Pedri, Frenkie de Jong sembla un altre. Avui segurament si hi hagués hagut Pedri i Frenkie de Jong hagués semblat un altre. Com diem, és un futbolista molt necessari per aquest equip i molt necessari per la manera de jugar que té Hansi Flick, perquè com diem, és un equip que l'any passat es caracteritzava per aquesta pressió alta, per anar a l'espai, per ser un equip molt compacte, i això hi ajuda molt Pedri. Evidentment, aquesta sembla que Pedri podria estar aviat per l'equip,
és una recuperació important, també ho és la de Rafinha, esperem que el Barça pugui recuperar aquests automatismes que li falten per acostar-se al que l'any passat va ser, com diem, un dels millors equips d'Europa, si no el millor. Com diem, al final aquests automatismes s'han de recuperar, aquesta derrota d'avui tampoc suposa cap tragèdia, el Barça té ha fet punts ja en Champions, però és evident que és una derrota en un escenari gran, un partit important, amb un Chelsea que pot fer 2 equips, que té 25.000 jugadors, però que avui era un examen, un partit important, i el Barça avui no ha aprovat en aquest examen, i com diem, no ho ha fet perquè ens falta veure aquesta millor versió, aquests detalls que li falten a aquest equip, aquestes coses que l'any passat feia molt bé i que aquest any no s'està costant a fer això. Esperem que el Barça pugui recuperar aquesta millor versió, segur que el cos tècnic, els jugadors estan en això, les lesions, com diem, no han ajudat, perquè puguem veure aquesta millor versió del Barça que aquesta temporada encara no hem vist.